Bon dia, som els alumnes de 6EA i 6EB de l'Escola Poques als Gràcia i hem vingut a exposar-vos el nostre treball que es titula Aigua i Salut, que és un treball d'investigació i de recerca. A la pregunta de si hi havia relació entre l'aigua i la salut, tothom va estar d'acord en que sí que n'hi havia, però tot i que les respostes van ser diverses, la gran majoria creu que l'aigua és necessària per viure, per hidratar-se i que sense ella es pot arribar a la mort. També hi van haver algunes respostes en què s'associa beure aigua bruta amb l'aparició de malalties. No tothom es va posar d'acord en quant si és més important la qualitat o la quantitat, i és a partir d'aquí que va començar la nostra investigació. En primer lloc, era molt important saber la distribució de les aigües al món. Ja sabíem que 3/4 parts de la Terra és aigua, però quina part d'ella és aigua dolça i no salada? Vam trobar la resposta i vam comprovar que solament un percentatge molt petit de la totalitat és dolça, el 3%, i que d'aquesta, sols una part encara més petita, el 0,3%, correspon a aigües superficials. La resta es troba en el subsol o en forma de gel. I ara calia saber com es distribuïa aquesta aigua dolça entre els continents. Calia saber la quantitat que cadascun tenia i, com no, la població a la que havia d'arribar. Vam buscar les dades i vam fer els percentatges. Les conclusions a les que vam arribar és que l'aigua està molt mal repartida i que el continent africà, juntament amb Europa, són els que disposen de menys. A partir d'aquí, ens vam centrar en els diferents tipus d'aigua, sobretot en l'aigua dolça. Vam veure que hi havia aigua potable i no potable. I de la no potable ens vam fixar en les contaminades i residuals. Calia saber com es contaminaven. Vam cercar informació i vam trobar que els éssers humans tenien molt a veure. Els elements contaminants són els residus que les persones fan, excrements, sabons, productes de neteja, els residus agrícoles, adobs, pesticides i, sobretot, els purins o fems líquids, que són una barreja de deposicions sòlides i líquides i restes de palla, de productes d'alimentació animal i aigua, generalment dels porcs, els residus químics i industrials, metalls, pintures... Ara ja sabíem una mica més de les aigües del nostre voltant, però en altres països passa el mateix. Per això vam veure uns vídeos, Niños de Agua, i Somos Agua, que parlava sobre països d'Amèrica del Sud i Central. Les conclusions a les que vam arribar és que molts d'aquests llocs no tenen aigua corrent ni potable, que l'aigua no està sanejada i que per poder beure cal bullir-la o fer-ne lleixiu. Així mateix contrauen infinitat de malalties. També sabem que són països en els que hi ha una gran quantitat d'aigua. Havia arribat el moment de saber en què consistia la qualitat, com havia de ser l'aigua que consumíem. Per això també vam buscar informació i vam fer cultius de diferents tipus d'aigua amb plaques de Petri al laboratori. Vam fer-lo amb aigua envasada, amb aigua de l'aixeta, aigua del mar, aigua d'una bassa i aigua que s'escolava per petites pèrdues i que era l'única a la que no li arribava la llum solar. Solament vam veure organismes microscòpics en l'última i els resultats van ser negatius en totes les anteriors. Començàvem a comprovar que la quantitat no és tot, que aquí tenim un bon sanejament, que consisteix en aconseguir l'aigua de pous, d'aqüífers, tractar-la perquè pugui ser apta per al consum humà, distribuir-la, recollir les restes pel clavegueram i depurar-la per tal que arribi al mar o als rius el menys contaminada possible. I què té a veure l'aigua amb la salut? Tot. Vam buscar informació sobre les malalties produïdes pel mal estar d'aigua i vam veure que hi havia moltes. Que de cada 3 malalties, una es deu a la mala qualitat i que cada any moren més de 5 milions de persones per aquestes malalties. Les més comunes són còlera, malària, febre tifoidea, hepatitis A, gastroenteritis i dengue. Era el moment de respondre a les nostres hipòtesis i hem comprovat que la qualitat és més important que la quantitat. També hem vist que l'aigua és un dret i un bé comú i que cal un bon sanejament per tal d'evitar aquestes malalties. Esperem que us hagi agradat.